primer, el concepte de bioconstrucció tant de bo desapareixés com a tal, que no fos un sector dins de l'arquitectura, però sí que és cert que, per exemple, els últims projectes de l'IBABI, o determinats estudis d'arquitectura que fan una arquitectura com més propera, més arrelada i de més, jo els veig i dic, estan fent bioconstrucció? Vull dir, potser no tenen totes les estratègies, potser el tema d'instal·lació elèctrica o instal·lació lumínica, potser no ho saben que ho estan fent, però ja estan utilitzant aquest llenguatge, perquè ja estan incorporant les respostes, que insisteixo, les respostes són, vull dir, sense posar etiquetes, les respostes estan. Aleshores, jo sí que noto una sensibilitat, per exemple, aquesta última exposició al Hub dels nous realistes. Ostres, hi ha moltes estratègies de bioconstrucció. Penso que la paraula bioconstrucció no surt enlloc, ara no ho recordo, però parlen un llenguatge molt proper. És veritat que des de l'energia i des de la participació social i des d'entendre determinats sistemes, però és que moltes de les solucions que hi havia allà, inclús amb maquetes i de més, eren de bioconstrucció. Aleshores, ja està bé que des de l'arquitectura que no sembla que fa bioconstrucció estigui entenent aquestes respostes. Potser encara hem de necessitar el nom per entendre el concepte i per defensar-lo de manera més oberta, però yo creo que se está abriendo. Debería desaparecer en teoría al final el nombre bioconstrucción. Es lo normal, ¿no? Es lo normal. Bioalimentos. Hostia, es que si no son bio, los alimentos que son. Sí, ya, orgánica, los natural que estigmatizan. La otra debería llamarse arquitectura sintética, entonces. No cambiarle el nombre. bioconstrucción, no sé, és complicat. Aquestes discussions les tenim, Aquestes sí que les tenim. Com ens hem de nombrar? Bueno, de moment seguim així, no hem trobat una millor resposta. Arquitectura con sentido, no sé, arquitectura humana. Hay biología del hábitat. Hay muchas maneras de llamarlo, pero todos son responden a un sentido común, que es lo de velar por la salud nuestra primero, pero del planeta en general.